Bona diada de Sant Jordi a tothom. Us parlo des de l'exterior del nostre local actual, el número 2 de la rue de Bourg a Etterbeek. Sí, aquest és el nostre local actual, tot i que, com sabeu, l'any passat vam celebrar els 90 anys d'existència de la nostra associació. 90 anys treballant i mirant de mantenir la llengua i la cultura catalanes en territori belga, de cara als nostres socis i simpatitzants. I és per això que he pensat que seria un bon moment per recomanar-vos la lectura del llibre que l'any passat va publicar el nostre historiador, en Jordi Bohigas Mainegre, per commemorar la celebració dels 90 anys de la nostra associació, com dic, que es va crear el 1930 i que permet entendre molt millor les diferents etapes per les quals ha passat el Casal Català de Brussel·les, permet aprofundir una mica en la figura d'alguns personatges insignes que han tirat endavant la nostra associació i ens permet veure millor d'on venim, què ens ha portat fins aquí. Òbviament, el llibre no inclou una bola de cristall per veure on serem d'aquí 20 anys, però el que sí que està clar és que mentre hi continuï havent una massa crítica, catalans i catalanes i simpatitzants que continuïn estant interessats en la llengua i la cultura catalanes, continuarem treballant perquè així sigui. Bona dia de Sant Jordi a tothom. Llegiu el llibre del Casal Català de Brussel·les perquè, a més, lectura és cultura. Som Casal, que vagi bé.